Hola, què tal? Molt bona nit. El Centre d'Arts Escèniques de Terrassa presenta la programació més arriscada, contemporània i internacional de les que ha fet fins ara. Una temporada que anirà de setembre a desembre i que començarà amb el darrer espectacle de James Thierry, un dels grans creadors mundials d'arts escèniques i els més innovadors. Us ho expliquem de seguida abans altres titulars d'avui dimecres 18 de juny. La SACOT ha acollit la novena edició de la Nit dels Nous Professionals, on s'han reconegut els 6 millors treballs de la formació professional. 3 dels guardons han anat a parar a centres formatius de Terrassa. ABB presenta a la Conferència Internacional d'Integradors de Robòtica de Sabadell el primer robot que col·labora amb les persones per fer tasques. La màquina podria aplicar-se a nombroses indústries l'any 2015. El Centre Cultural acull una exposició sobre els goigs de Terrassa. Són cançons religioses de caràcter popular i que a Catalunya tenen una llarga tradició de fa més de 5 segles. Oriol Dot es converteix de manera oficial en la primera baixa al Terrassa Futbol Club. Ho ha comunicat avui el club agarenc, que veu com perd una de les peces més preuades per la pròxima temporada. El lateral dret ha fitxat per l'Europa i el seu lloc el podria ocupar precisament el lateral gracienc Guillem Ramon. Ampliem aquesta notícia en uns minuts, però l'actualitat d'aquest dimecres passa per fer un repàs als tornejos de futbol base que s'han fet aquest passat cap de setmana a la nostra ciutat i a la comarca. I veurem també imatges de la Mona 2014, una prova d'ultraresistència que ha comptat amb una àmplia representació garenca. El matadeparenc Pere Orell ha guanyat la prova de la Marató i l'alacantí Seba Sánchez l'Ultra Trail. La nova temporada teatral a Terrassa estarà formada per nous espectacles amb una clara vocació internacional, amb peces per al gran públic, al Teatre Principal, i creacions contemporànies al Teatre Alegria i a la Sala Maria Plans. Avui el CAET ha presentat la programació que omplirà els teatres terrassens fins al desembre. El Centre d'Arts Escèniques de Terrassa inaugurarà la temporada estable de setembre a desembre i el festival TNT Terrassa Noves Tendències, portant el principal Tabac Rouge, el darrer espectacle de James Thierry, un dels grans creadors mundials d'arts escèniques. La programació del CAET per al darrer trimestre de l'any la conformen nou espectacles amb una clara vocació internacional, amb peces per al gran públic al Teatre Principal i creacions contemporànies al Teatre Alegria i la Sala Maria Plans. La iaia de Montserrat Carulla, Dones com jo de l'Esté de Teatre, Faemino i Cansado i el monologuista magrebí Mohamed El Hiyari protagonitzaran els grans formats, mentre que les propostes de nova creació aniran de la mà de la companyia de Philippe Genty, Colectivo Dios los Cría i la Fundació Collado Van Hoestenberge. Aquest any pensem que és la programació més variada, més arriscada, més contemporània i més internacional de les que hem fet fins ara. Pel que fa als espectacles de caire familiar, n'hi haurà 5 que aproparan els més menuts a clàssics com el Ratolí Pérez i Tom Sawyer, però també el món dels viatges, els carters i la Nit de Reis. Des de xarxa estem satisfets de la resposta del públic que ha assistit la temporada anterior. I això ens anima a continuar programant i fent difusió de les arts escèniques i de la cultura catalana als més petits de les cases. Després d'anunciar la nova programació, els responsables han fet balanç de l'anterior. L'Ajuntament en fa una valoració positiva, manté el seu compromís amb el teatre i reclama reconsiderar l'IVA cultural. Estem assolint unes xifres tant de diguem-ne, de d'ocupació com de qualitat, veritablement, doncs, molt, molt bones. La presentació de la nova temporada de Teatre Terrassa ha tingut un final emotiu, amb l'anunci d'un homenatge a Maria Dolors Duocastella. A partir d'ara, la butaca que sempre ocupava el Teatre Alegria, al costat del seu marit, portarà el seu nom. Aquesta tarda, l'animador Fèlix Balbes ha parlat de 3D i efectes especials al Centre de la Imatge i la Tecnologia Multimèdia de Terrassa. Des de l'any 2000, la vida d'aquest especialista cinematogràfic s'ha mogut entre les grans produccions de tot el món. A Londres va treballar en 4 films de Harry Potter i als Estats Units en la pel·lícula Avatar. És Fèlix Balbes, animador en 3D de pel·lícules com Avatar, El Senyor dels Anells o Harry Potter, i aquest dimecres ha ofert una conferència dins el cicle creatiu del Centre de la Imatge i la Tecnologia Multimèdia de la UPC. Balbes és especialista en efectes visuals per a grans produccions de cinema i un destacat professional a nivell mundial en animació en 3D.
El nostre treball jo crec que és un dels sectors en el que hi ha el millor equilibri entre la creativitat i la tècnica, perquè en una pel·lícula mateixa treballen des del programador més pur i matemàtic fins a la persona que no sap ni engegar un ordenador, dibuixant pur, i els dos treballen juntament perquè es pugui fer el que s'ha de fer al final, un objecte tridimensional que es pot veure amb un ordenador. Pues és això, visualitzat en el nivell més alt possible, o sigui, arribar a una qualitat fotogràfica, o sigui, afegir totes les textures i colors i efectes de la llum i pols i, saps, totes les coses que hi ha en realitat perquè sigui el més realístic possible, i llavors pues, integrar-lo amb la imatge que has filmat en el cas d'una pel·lícula o videojoc, o animar-lo, moure'l, etc. Aconsello, si és possible, pues, participar en una producció gran una vegada per veure de què va i com funciona, però és molt més important saber què passa abans i després del que normalment fas tu en una companyia gran. Fill de mare catalana i pare gallec, va néixer a Milà, on va cursar estudis de Belles Arts i va començar en el món de la publicitat. Des de l'any 2000, la vida de Fèlix Balbes s'ha mogut entre les grans productores de tot el món. A Londres va treballar en 4 films de Harry Potter i als Estats Units un any llarg en la pel·lícula Avatar. Després de supervisar pel·lícules com X-Men 2, The Golden Compass o Children of Men, funda la seva pròpia empresa a Barcelona, la Minimo BFX. La nit dels nous professionals de la patronal SACOT ha reconegut els 6 millors treballs de la formació professional. S'han atorgat en 4 categories, dels quals 3 guardons han anat a parar a centres formatius de Terrassa. Des del sector de l'AFP avisen de la importància de la formació, sobretot pel que fa a l'emprenedoria del futur. La SECOT ha acollit aquest dimarts la 9a edició de la nit dels nous professionals, que reconeix els millors projectes en cicles formatius. En el crèdit de síntesi de grau mitjà, el millor projecte ha estat per a Camp, de l'Institut Montserrat Roig, un projecte de reutilització de material usat en mobles, làmpades i bosses. El segon premi ha estat per Denim Jeans, de l'Institut Terrassa, per un treball comparatiu en el procés de producció d'uns pantalons. L'altre guardonat, de Terrassa, ha estat a la creativitat artística de l'Institut Santa Eulàlia, Camuflatge Humà, un treball fotogràfic per conscienciar sobre l'ús dels animals en benefici dels homes. En els cicles formatius de grau superior, el primer premi ha estat per Tot Aquí, un projecte de botiga de segona mà sortit de l'Educem de Granollers. El segon guardó ha estat per Casa Guruma, de l'Escola d'Art i Disseny L'Illa de Sabadell. El premi als programes de qualificació professional inicial ha estat per Oci Esport, un projecte per fomentar l'esport sorgit de l'Institut Carles Vallbona de Granollers. El concurs pel logotip pel 10è aniversari de la nit dels nous professionals ha quedat desert, mentre que el jurat ha atorgat un accèssit a l'Escola d'Imatge i Disseny de Sant Cugat per la realització d'imatge d'una marca de roba. Els guardonats s'han emportat entre 300 i 600 euros. Mina Pública d'Aigües de Terrassa ha atorgat 1.000 euros per un curs d'especialització a Lídia Pedraza de l'Institut Cavall Bernat en reconeixement al seu esforç per ser el millor expedient de la ciutat amb un 976. En els parlaments s'ha destacat la importància d'una bona formació per al futur laboral dels joves. Molts dels que avui us acompanyem fa molts anys i més que nou que vam creure que la formació professional era un espai a desenvolupar, a prestigiar i a traslladar cap a les famílies i cap als joves com un espai d'oportunitats. A cada edició, els projectes presentats fan més difícil la tria, perquè es tracta d'idees empresarials enfocades en creativitat, però també amb molta atenció a la seva viabilitat en el món real, que porten valors i enfocaments nous i que marquen el camí cap a una economia que toqui de peus a terra. En aquesta edició s'han presentat 126 treballs de 31 centres formatius de 13 municipis. La nit dels nous professionals està organitzada per l'Ajuntament de Terrassa i el Consell de la Formació Professional amb la col·laboració del Consorci per l'Ocupació i la Promoció Econòmica del Vallès Occidental. La multinacional ABB, amb seu a la comarca, a Sant Quirze del Vallès, ha presentat el primer robot que col·labora amb les persones en diferents tasques. La màquina podria aplicar-se l'any vinent a nombroses indústries, sobretot a cadenes de muntatge.
Fins ara, els robots que fan feina en una cadena de muntatge han d'estar tancats en una gàbia, separats de les persones perquè no són segurs. ABB dona un pas més, revoluciona aquesta indústria i treballa des de fa 2 anys en un prototip que serà el primer robot col·laboratiu de la història. Es diu ABB Dual Arm Concept i sortirà al mercat l'any que ve. És l'estrella de la 19a edició de la Conferència Internacional d'Integradors de Robòtica que la multinacional l'ha portat en aquesta ocasió fins a Sabadell. Amb aquest robot ABB dona un pas que pensem que pot revolucionar la indústria, que són robots col·laboratius. Robots que tenen una sèrie de sensors, sensors de força, sensors de presència, càmeres per veure-hi, que fan que puguin treballar al teu costat i que no et puguin fer mal. De fet, després podreu veure com una noia li va donant peces, el robot li passa les peces, quan la noia s'apropa el robot va més a poc, si s'arriben a tocar el robot es para, controla la força i no la fa mal. Això permetrà que aquests robots puguin treballar al nostre costat, reemplaçant les tasques de tota una sèrie de coses que tinguin que fer, les més repetitives, les de postures més incòmodes, per ajudar-nos i col·laborar amb nosaltres. El robot està pensat per a cadenes de muntatge híbrides de màquines i operaris. Pot muntar peces petites d'electrònica de fins a 0,5 quilo de pes, però s'estudien altres aplicacions per a altres tipus de fàbriques, fins i tot petites i mitjanes empreses. ABB va inventar el primer robot elèctric, el pioner en fer servir un microprocessador per controlar uns botons elèctrics que movien un braç mecànic. Actualment és una multinacional amb 150.000 treballadors, opera a més de 100 països i factura 40.000 milions de dòlars. És una de les enginyeries més grans del món, juntament amb General Electric i Siemens. Entre el 17 i el 19 de juny es donaran cita al recinte de Fira Sabadell més de 800 persones, clients d'ABB i la Direcció Mundial de la firma. Com a curiositat, l'edifici que acull l'esdeveniment és una antiga fàbrica d'ABB. Repassem ara l'actualitat esportiva i ho fem com cada nit amb Joan Gutiérrez. Molt bona nit, Joan. Bona nit, Laura. I avui comencem parlant del Terrassa, que no acaba de perfilar la plantilla, no? No, a hores d'ara hi ha converses amb molts jugadors amb els que hi ha aquest interès per part del club. És el cas de Batanero, de Jaime, etc. Són jugadors que interessen, però que tenen altres ofertes. Però de moment ja podem dir que hi ha una baixa confirmada. Una baixa segura. Segura, perquè ja ho ha fet oficial avui al club. Com dèiem, el club agarenc ha fet oficial la baixa d'Oriol Dot, un dels jugadors que el club agarenc volia renovar. A lateral dret, un titular indiscutible, en Miqui Carrillo, ha fitxat per Europa, que li ha presentat una millor proposta econòmica. Els graciencs estan confeccionant de nou una plantilla per tornar a intentar l'ascens a la segona divisió B. El lloc de Dot el podria cobrir precisament un jugador de l'Europa, Guillem Ramon, que ha causat baixa, segons també ha fet oficial l'Europa a través de la seva pàgina web. La sortida de Dot sembla que no seria l'única. Tot i tenir un any més de contracte, David Batanero ha manifestat la intenció de no jugar al Terrassa perquè des del club no s'està respectant les condicions de millora del contracte per aquest segon any. No són els únics mals de caps que té la secretaria tècnica, ja que, com hem comentat a l'inici, té altres fronts oberts, com els de mateix Gallar, Segarra, Pedro García, Jaime, Sergi Pérez o Carles Montoro. No deixem el futbol i repassem com han anat alguns dels tornejos de futbol base que s'han celebrat a la nostra ciutat aquest cap de setmana. Concretament, el de l'escola del Club Natació Terrassa i el Josep Vall, que organitza el Terrassa Futbol Club. 6 categories, 6 guanyadors diferents. És el balanç de la 21a edició del torneig de l'Escola de Futbol del Natació Terrassa, que es va disputar el passat cap de setmana amb la participació de 17 clubs procedents de la província de Barcelona. El Natació es va adjudicar el títol en la categoria Benjamí 2004, després de superar el Pomà en la final per un clàssic 5-0. En Benjamí 2005, el triomf va correspondre al Sant Gabriel, que va derrotar el Granollers per 4-1 en el partit que decidia el títol. En Prebenjamí 2006, la victòria va ser per al Sant Boià, que va exhibir un domini incontestable al llarg de tot el torneig i que en la final va superar el Natació per 4-3. En Prebenjamí 2007, el Gavà es va adjudicar el títol després de derrotar el Natació per 1-0 en el darrer partit.
En les categories Prebenjamí 2008 i 2009, que es va desenvolupar en format de lligueta, el triomf va anar a parar a la Unió de Futbol Base Jàbec i Terrassa i el Can Rull. Per la seva banda, l'Olímpic va acollir durant tot el cap de setmana la segona part del torneig de futbol base Josep Vall i Planes, que arribava a la seva quarta edició. El Terrassa va ser el clar dominador de la competició, ja que es va imposar en la categoria escola en una de Prebenjamí, en tres de Benjamí i en tres més de la Vi. Els altres guanyadors del torneig van ser l'Hospitalet, el Castelldefels i la Muntanyesa. Aquest proper cap de setmana el torneig tindrà continuïtat en més categories Prebenjamí, Benjamí, Infantil i Cadet. El Festival del Futbol Formatiu ha tingut també presència al torneig del Juan 23. El conjunt de les Arenes s'ha imposat en quatre categories. També cal destacar el domini del Club de Futbol de Matadepera en el tercer memorial Josep Colomer. El Juan 23 va organitzar el passat cap de setmana el seu torneig de futbol base, per on van passar 22 equips i 450 jugadors de diferents punts del Vallès i de la província de Barcelona. Els anfitrions es van imposar en quatre categories, prebenjamí i benjamí A, infantil i juvenil. La resta de títols van estar molt repartits entre els equips participants. El San Lorenzo i el Terrassa Futbol Club van ser els altres dos representants agarencs que van guanyar un trofeu, el de la Vive i benjamí D, respectivament. Vacarisses, Gimnàstica Manresa, Ripollet, Martinenc, Castellà, Escola de Futbol Sabadell, Sabadellenca i Rubí van ser els altres triomfadors. A la comarca també es van disputar tornejos formatius com el tercer memorial Josep Colomer, que organitza el Club de Futbol Matadepera, amb la participació de diferents clubs, entre ells el Real Club Deportiu Espanyol. El Matadepera va aconseguir la victòria en set categories, amateur, juvenil, cadet, en dues de la Vi i en dues més de Benjamí. Els altres títols van anar a parar al Manresa, al Júnior, al Cercle Sabadellès, a l'Europa i al Sant Feliu de Codines. Més d'una vintena d'agarencs van participar aquest cap de setmana a la Mona, la prova de muntanya d'ultraresistència que es fa al Ripollès i que compta amb dues distàncies. La marató de 47 quilòmetres amb un desnivell positiu de més de 4.000 metres tenia la sortida a Sant Joan de les Abadesses i l'arribada a l'estació de Núria. El matadeparenc Pere Orell del Callús es va imposar en aquesta marató amb un temps de 6 hores i 4 minuts. El primer agarenc va ser Sergi Padró, que va finalitzar en la posició 54, mentre que els atletes de la Unió Atlètica Terrassa, Albert Bragolat i Vicenç Sallarès, van acabar també entre els 100 primers. La prova estrella, l'ultratrail de 110 quilòmetres i prop de 8.500 metres de desnivell, tenia sortida i arribada a Sant Joan. El guanyador va ser l'alacantí Sebas Sánchez, amb 16 hores, 5 minuts i 40 segons. L'agarenc David Masdeu, dels trialers de Rubí, va finalitzar a la posició 116. L'agarenc Sergi Cebrián del Club Arquers Terrassa es va proclamar aquest cap de setmana campió de la Lliga Espanyola de Camp de Tiramarc. En camp, Andorra, va acollir la quarta i última jornada d'aquesta competició. Cebrián, que partia en la primera posició provisional, va suportar la pressió de Jordi Alburnà, actual campió d'Espanya en 3D, per acabar sumant un total de 289 punts. Aquest títol posa la cirereta a la gran temporada del terrassenc, que ja va aconseguir la medalla d'or a les modalitats d'indoor i recorregut. El proper cap de setmana, Cambrils buscarà el primer lloc en el Campionat d'Espanya d'aire lliure en la categoria olímpic. Per la seva banda, l'agarenca Marina Corbella va finalitzar en la quarta posició de la general en la Lliga Espanyola de Camp. I acabem els esports amb aigua. El Club Natació Terrassa va organitzar dissabte una jornada de xapolo en el que van participar els jugadors prebenjamins de la secció, un total de 50 nens d'entre 7 i 8 anys. Sens dubte, va ser una jornada divertida per posar punt i final a la temporada i on les futures promeses del waterpolo van poder competir amb els tècnics, jugadors i jugadores dels equips sèniors del club. El xapolo és una modalitat esportiva que concilia l'aprenentatge i l'entreteniment i que esdevé una forma d'introduir la pràctica del waterpolo en les edats més joves. El terreny de joc i el reglament estan totalment adaptats, on el contacte és pràcticament inexistent i on s'utilitzen elements auxiliars que faciliten la flotabilitat pels nens i nenes que ho necessiten.
Doncs imatges d'aquesta jornada de Chap Polo, com diem, les futures promeses de l'esport de l'aigua, jo crec que s'ho han passat d'allò més bé. Sí, important, ja han pogut veure i bé, anem a veure si d'aquí uns anys podem parlar també de que van pujant a les diferents equips i pujant al primer equip. Aquesta és una miqueta la intenció que tenen. Molt bé, gràcies, Joan. Vinga, ens veiem demà. Molt bona nit. Adéu. El Centre Cultural acull aquests dies una exposició de 148 goigs de Terrassa. Està organitzada pel grup filatèlic, numismàtic i de col·leccionisme. El més antic que podem veure és del segle XVIII, però la majoria són de mitjans del XX. La Fundació Torre del Palau n'ha editat un llibre. El Centre Cultural acull una exposició sobre els goigs de Terrassa. Els goigs són cançons religioses de caràcter popular i que a Catalunya tenen una tradició de fa més de 5 segles. Normalment es canten en honor del patró de la vila, el gremi o la parròquia. A Terrassa aquesta tradició ha tingut molt arrelament. La mostra són els 148 goigs que conformen aquesta exposició preparada pel grup filatèlic, numismàtic i de col·leccionisme. El més antic que podem veure és del segle XVIII. Una bona colla són de mitjans del XX. Hi he trobat aquí a Terrassa una característica una mica diferent. En els anys 40 i 50 es va fer un gran nombre d'edicions que jo crec que en altres llocs se'n van fer també perquè després de la guerra es va recuperar tota la tradició de religiositat, però tants gremis que fessin els seus goigs com aquí a Terrassa no he trobat a cap més lloc. Vull dir, realment, si pensem que a la dècada dels 40 es van editar 200 goigs, no sé si en algun altre lloc hauria passat igual, però aquí sí que es va fer. A l'exposició també hi ha unes vitrines on hi trobem informació complementària, com per exemple dades sobre Mateu Avellaneda, un dels dibuixants més destacats a Terrassa que es dedicava a il·lustrar els goigs. És un dibuixant ja molt conegut a casa nostra, perquè va dibuixar molt també la ciutat també des d'un punt de vista històric, recreant l'antiga Terrassa, recreant masies, cases antigues, carrers antics, i també dedicant molts dibuixos als goigs. Diguem que jo he comptat més o menys uns 250 dibuixos diferents que s'han fet servir durant els anys que ell va viure i també posteriorment s'han reaprofitat. A més de l'exposició, la Fundació Torre del Palau ha editat un llibre on es recopilen els goigs que hi ha a la mostra i molts més. En motiu d'aquesta edició s'ha elaborat un goig de Sant Pere, Sant Miquel i Santa Maria, que es cantarà per primer cop el dissabte de Festa Major a la Seu d'Ègara. Doncs amb aquesta exposició al Centre Cultural ens acomiadem avui. Ja sabeu que podeu continuar informats a través de la pàgina web terrassadigital.cat i a través del Facebook i Twitter de Canal Terrassa Vallès. Gràcies per ser-hi un dia més. Us hi esperem demà. Que vagi molt bé. Molt bona nit.